de l'huracà sobre els mapes, un poema titulat Barcelona al cap tard des de Collserola. Rutilant, cuspirejant, parpellejant, bronzent, misteriosa, amb tots els fanals encesos i la mar moradenca del cap tard al fons, com un gran vaixell a punt de salpar, com una nau espacial suspesa sobre l'ombra, com una pàgina d'història escrita i reescrita al llarg de més de 2.000 anys, Barcelona, i la llum d'avions i de vaixells que arriben o que marxen, com una aura de claror silenciosa i engronada. Mira, mira la ciutat en aquesta hora màgica. Imagina, si vols, la vida de la gent, o deixa't dur, si més et plau, per la presència immediata d'aquest enigma lluminós que solca el mar del temps, impàvid, indiferent a records i cicatrius, amb la inèrcia d'una gran ambició mediterrània, Barcelona. Confon-te amb ella fins a tornar-te a ella, amor, orgia, càlcul, marxa eterna. No et cal incendiar-la per veure-la cremar. No li cal cap altre foc que el de la vida, no li cal altra justícia que la llum. És com un vaixell, és com una nau, de vegades amb poc vent, però sempre ardent d'impaciència per fer una llarga travessia que la porti a totes les clarors, a tots els huracans, a totes les estrelles.